El Club Futbol Sala Molins 99 torna a perdre un partit que tenia controlat. Contra el Sant Cugat, equip que podia baixar de categoria en cas de derrota, va deixar-se remuntar un 3-0 a favor. El partit, malament, òbviament. La primera part molt bona, ens col·loquem 3-0, amb ocasions per marxar 4-0 al descans, tranquil·lament, amb un arbitratge molt just, però bueno, tot i així hem fet una molt bona primera part. En què bueno, hem rebut l'expulsió meva, que en principi sembla que no afecti en el partit, però sí que és veritat que a l'hora de dosificar minuts i estar amb els jugadors, doncs assumeixo la meva part de responsabilitat en aquest aspecte. La segona part sí que ha estat molt malament, la veritat. Podríem haver matat el partit amb el 3-1 i jugant 4 contra 3, no ha sigut així, hem comès errades molt greus, que seria absurd desmentir-les. Ens han empatat el partit bàsicament per dos regals nostres i a partir d'ara doncs, bueno, hem anat a remolc amb el 3-4, 3-5, al final sí que és cert que hem fet el 4-5, com sempre hem acabat competint el partit, per tant l'objectiu potser sí que s'ha complert, que és competir el partit, però era un partit que s'havia de guanyar i no ha estat així. La sortida del Molins va tornar a ser bona. Mossegant el rival, Adrià Gutiérrez no va trigar en obrir el marcador. El Sant Cugat també arribava a porteria, però es trobava amb un segur Jordi Rier. Minuts després, el Molins apretava i Sergi Areny, a passada de Ramon Correa, feia el 2-0. Just després, una bona jugada individual d'Ivan Rodríguez significava el 3-0. Res feia imaginar el que passaria a la segona part. Sí, són excusa, però és la realitat. Ens falten jugadors molt importants, com són l'Òscar i el Rubén, capitans de l'equip, tanques, que ens donen molts relleus i molts minuts. Estem anant amb jugadors del juvenil i del sènior B, als quals els vull agrair el seu esforç, realment ens estan ajudant molt, però realment es nota, costa molt. Els dos equips es van carregar de faltes i després que el Molins aturés un doble penal. En un rebot, el Sant Cugat retallava distàncies abans del descans. El segon temps va ser fatídic pels locals. Tot i que van començar amb alguna ocasió de gol, Pairó tornava a marcar per fer el 3-2. Els nervis van aparèixer en els comandats per Chema Redondo, que veien com un rival que semblava mort els empatava. No només això, sinó que els visitants es van fer amos i senyors del partit. Marc Casas els posava per primera vegada amb avantatge a l'electrònic. Arribaven encara més males notícies pels molinencs. Àlex Sánchez-Ajo es retirava per lesió i acabaria el partit tocat. I Jordi feia un altre gol pel Sant Cugat. Sí, segurament. El fet d'estar una mica amb falta de jugadors importants i el fet d'haver patit derrotes en què ens han remuntat, això implica doncs, una dinàmica negativa. Al final estem en dinàmica negativa, el primer pas és acceptar-ho, veure-ho i a partir d'aquí canviar la dinàmica, afrontar-ho i les últimes 4 jornades que queden doncs, donar-ho tot per estar. El Molins va buscar tornar a girar la truita del partit però va ser impossible. Sánchez-Ajo va fer el 4-5 i l'equip va competir fins al final. Però no va haver-hi temps per a més. El Molins 99 segueix depenent d'ell mateix per salvar la tercera nacional, però el cert és que s'està complicant la vida. Sí, actualment, mira, si avui guanyàvem, jugàvem contra el Sant Cugat, si avui guanyàvem ens col·locàvem a 9 punts del descens, no ha estat així, hem perdut, amb el qual en comptes d'estar 9 estem a 3, era un partit d'aquests de 6 punts. I bueno, seguim dependent de nosaltres, el bo és que tenim el Reus i l'Aldea, que són dos rivals que estan per sota, que han de venir aquí a casa, cosa molt important. Guanyant aquests dos partits podem estar a la mar de tranquils, ara bé, s'han de guanyar. El primer desplaçament que tenim és Gràcia, que és el quart classificat i serà un rival molt dur. I bueno, hem d'anar partit a partit, aixecar el cap, sortir d'aquesta dinàmica negativa i jo estic convençut que fent les coses bé i recuperant els jugadors que recuperarem, en 2 o 3 partits la situació canviarà. Seran, doncs, els partits a casa, la clau perquè es pugui acabar la temporada sense patiments. Serà imprescindible el suport del públic.